14 de maig estem gravant un programa de ràdio sense barreres des de casa de forma telemàtica i avui contem amb Jordi Adell, que és el director del CENT de la nostra universitat, el Centre d'Educació i Noves Tecnologies, perquè volem parlar de docència online, d'exàmens en la distància i per això el CENT té un paper important perquè gestiona l'aula virtual de la universitat. Per tant, bueno, primer que res, Jordi, moltes gràcies per acompanyar-nos. Un plaer, bon dia. Pues estem parlant Marc Fernández i Olga Carbó. I bueno, pues tal vegada es comencem comentant per a la gent que desconeix, que serà segurament estudiantat, que no conega que és el CENT. Si te pareix. El CENT és una... Bueno, ho explico en un minut. El CENT és una unitat menuda dins de la universitat que és la encarregada de fer tres tipus de tasques en relació a l'educació, la formació i la tecnologia. Per una banda, nosaltres gestionem alguns serveis amb l'ajuda d'altres unitats més tecnològiques de la Jaume I, en aquest cas, com has dit molt bé, l'aula virtual, però també altres aplicacions. En segon lloc, donem formació al professorat per utilitzar aquestes eines en l'ensenyament i l'aprenentatge. I en tercer lloc, donem serveis de suport al professorat per tal que les utilitzi de la manera més adient. I a través de diversos canals, per exemple, una persona, Puri Andrés, que és l'encarregada de contestar preguntes, fer suggeriments, fer cursos de formació, etcètera, etcètera. Això és bàsicament el CENT, una unitat que junta tecnologia i educació a nivell universitari que ajuda sobretot al professorat. Per tant, en l'alumnat tenim menys contacte. Una unitat o el centre que fa ja anys que està funcionant i que és un referent important, donat que la nostra universitat des dels seus inicis aposta per l'àmbit tecnològic, per internet, ahir hem sigut un poc pioners com a universitat, no? Des dels nostres inicis en l'any 91. Sí. Sí, ja fa més d'una dècada que estem funcionant. De fet, jo crec que vam ser creats quan l'exrector Paco Toledo era vicerrector d'investigació i crec que vam ser la primera unitat d'aquest tipus que va haver en les universitats espanyoles. Ara totes tenen una unitat de tecnologia i educació, però en aquella època costava veure-ho, i bueno, Paco Toledo va veure, nosaltres ho vam veure també molt clar, que la tecnologia cada vegada tindria un paper més rellevant en el que són les activitats d'ensenyament i d'aprenentatge i d'avaluació de professors i estudiants, i que se necessitava una certa unitat especialitzada. Nosaltres, a més, som poca gent, no som molt grans, som 5 persones i jo, que estic a temps parcial, perquè jo soc docent també, soc profe. Ens encarreguem també de projectes especials, de proposar, per exemple, doncs mira, una cosa que hem de fer ara, sí o sí, que ja estem fent, és avaluar eines com aquesta que estem utilitzant ara per gravar aquest programa, Google Meet, avaluar quines són les eines que la universitat es dotarà per a eixir endavant en aquest moment i sobretot l'any que ve, que anem sobretot o pensem a models mixtes o híbrids, o com en jerga es diu blended learning, no? D'aprenentatge que es faran coses a casa, però també es faran coses a la universitat. I necessitem una eina d'aquest estil. I estem avaluant i recomanant, i quan la universitat l'adquirisca, farem formació del professorat i donarem servei de suport en el seu ús. Me pareix interessant perquè en un centre d'aquestes característiques podríem pensar que el perfil de la gent que esteu treballant podria ser molt tecnològic, molt de l'àmbit informàtic, però vosaltres sou tuberes de l'àmbit de l'educació i companys que estan treballant ahir també de l'àmbit humanístic. I això li donarà també un tarannà bastant especial, tot i que tu sempre has estat interessat per l'àmbit de les noves tecnologies. De fet, vau crear un primer buscador fa molts anys, no? A nivell internacional, que ara és Google, en aquell moment era el buscador d'onde, no? Crec que podíem parlar un momentet, també. Crec que és important. Sí, bueno, el CENT té un tarannà de ciències humanes i d'educació, bàsicament. Doncs pel tipus de personal que hi ha allà. Tenim informàtics, però també hi ha gent que ve de l'àmbit de la geografia o de la filosofia, o jo que vinc de la pedagogia. O Puri Andrés, que és mestre d'educació infantil i després té un màster en e-learning i ara té un altre màster en temes relacionats amb educació i tecnologia. I això, diguem que fixa dues coses. Fixa la nostra agenda en la mesura en què podem, diguem, decidir sobre ella. De vegades els temes te venen sobrevinguts, no?
però altres vegades sí que tens un marques de quins temes treballaràs durant un període de temps. I per l'altre costat, ens dona una sensibilitat especial, una manera especial de veure totes aquestes coses, no centrada en la tecnologia, sinó centrada en l'àmbit humà, en com les persones, profes i estudiants, viuen l'experiència d'aprendre, d'ensenyar, de buscar informació, de gestionar-la, utilitzar la tecnologia. I això tal vegada es distingueix un poc d'altres serveis semblants d'altres universitats que tenen un tarannà, diguem, més tecnològic, més enginyeril i més informàtic. Ah, bueno, lo de... Espera, es por mirar. Entonces me agradaría que lo explicares, porque creo que es interesante que justamente eso definís, ¿no? Un poco, y anar un poco cap a més endavant, ¿no? Érem molt jovens i molt llançats, sí. Nosaltres l'any 92 vam muntar el primer servidor web que va haver a Espanya registrat internacionalment. És a dir, en aquell moment, si te fes la pregunta en setembre de l'any 92, quants servidors web hi ha a Espanya? La resposta era uno, el de la Universitat Jaume I. En aquella època en el món hi podien haver, no sé, 300, 400 servidors web en tot el món. I nosaltres el vam muntar en la perspectiva de crear un servei d'informació de campus, és a dir, un lloc a internet a través d'un navegador que albergara informació institucional sobre la universitat. I, bueno, un dels projectes que va néixer mesos després va ser, ja que en Espanya començaven a haver servidors web, perquè no fem un mapa de servidors web, en la nostra innocència, doncs no res, vaig comprar un mapa MUT en una papereria de Castelló, el vaig escanejar i vam començar a posar sobre el mapa físicament on estan els servidors web. Com hi havia tan pocs, també vam posar els servidors Gopher, que era una cosa anterior, que també vam tindre el nostre servidor Gopher, i inclús els OPACs, és a dir, les bases de dades de les biblioteques universitàries. I en allò vam... Ens vam llançar, li vam escriure al creador de la web, a Tim Berners-Lee, que està en el CERN, li vam dir, Tim, assigna això, hem creat un servidor web per Espanya, apuntem-nos a la llista, i vam muntar aquesta espècie de servidor. El servidor va estar funcionant un parell d'anys, fins que el volumen de tràfic el va fer inviable i va coincidir un poc en la plegada dels portals comercials de les empreses d'internet que ja no podien competir en ells, però tenia milers, literalment, de planes web que van créixer en aquests dos anys com a rovellons per totes les comunitats autònomes. I la veritat és que encara hi ha una adreça que es diu dondeugies, que si algú vol entrar pot llegir la història, la gent que el van fer, crec que en fotos de l'època, per tant se'ns riuran un poc, i les raons per les quals al final el vam tancar i ens vam dedicar a una altra cosa. Si algú te diu que no ens vam fer milionaris com Google, etcètera, perquè no... És mentira. Mai de la vida vam tindre ninguna oferta d'eixir a borsa ni de crear una empresa ni res de res. Tinc que dir-te una cosa, i és la lliçó. Hi ha èpoques en les que és fàcil innovar. Des de la perifèria de la perifèria, o sigui, Castelló, dins d'Espanya, dins d'Europa, dins del món, un grup de gent decidit, atrevit, amb poc coneixement, com érem nosaltres, que se llança a fer coses, pot innovar i pot fer coses que després acaben sent importants. I ho saps després, anys després, que són importants. Ara és infinitament molt més difícil. Ara, innovar i crear coses noves en internet requereix inversió, plans de negoci, estratègia, màrqueting, i encara així, moltes s'afonen. Molts emprenedors s'afonen perquè el que fan, o no té trellat, no reuneix les condicions, o qui sap, tenen mala sort. Però en aquella època era molt fàcil i érem quatre gats. Això ja està. Tancar el tema de d'onde, que només se'n recorden els vells, eh? Els vells, bueno, ahí estem també. Però mira, me pareix important perquè realment jo crec que la situació que tenim moltes vegades a nivell educatiu en el nostre entorn és un poc de classes del segle XX, metodologia del segle XIX i estudiants del segle XXI. I un poc en això, aquesta perspectiva de futur, l'educació hem d'anar un poc més enllà, no? Estem formant els habitants, els directius, els gestors
del segle XXI, de mitjans finals del segle XXI. I estem anclats en les percepcions nostres i formatives del segle passat. I en aquest salt me pareix important perquè d'alguna manera va ser en aquesta línia, no? Jo crec que el segle. Sí. Sí, però explica una època en la història de la humanitat on no passara això. Les generacions majors hem educat els vells, els joves, perdó, en les nostres percepcions, les nostres sensacions, els nostres valors. I els joves s'han queixat sempre. N'hi ha passatges de textos d'autors romans on els patricis romans se queixen de que la joventut romana no està per fer gran l'imperi, donar molts fills a la pàtria i treballar de valent, sinó que estan jugant als dados i anant de mala vida per Roma totes les nits i això és l'imperi se n'anirà a terra. Bueno, se'n van a la terra, no? No crec que faré per això. Però sí, tens raó. Sí, ja no tens raó. Llei de vida. I és fantàstic trobar gent gran, gent a millor Ramon Quinta, que tenen aquesta sensació de que les coses deuen passar ja a mans dels joves. Que la nostra sensibilitat, en ocasions, les coses que veiem no ens agraden, no ens donen res per ús, però que millor callem i que els joves vagin fent. I que si ells no ho veuen, no serà. La cosa no ocorrirà. I perquè, sobretot, estan utilitzant ja tecnologia, i torni al cent, no? Tecnologia que segurament per a nosaltres puga ser més molt innovadora i ells estan un poc a la cresta, no? Nosaltres estem caent-nos de la ola per darrere i ells estan per davant, no? En aquest avançament, no? I ahir, doncs, el cent, en aquest cas, és un impuls també dins de la universitat. Intentem fer-ho. Si vols una expressió, nosaltres tenim que desaprendre coses i aprendre coses noves. Els homes no tenen que desaprendre. Possiblement s'eduquen ja des d'aquesta sensibilitat. I després passa una cosa amb la tecnologia. Jo crec que tenim en general públic, les persones, siguem d'educació o no, una falsa relació amb la tecnologia. Tenim la sensació que la dominem, que és un instrument que podem utilitzar per al que vulguem. I això és en part cert, però en part també és mentida. La tecnologia i el ser humà se relacionen d'una manera que se coimpliquen. És a dir, nosaltres som producte de la tecnologia que hem viscut, sobretot en certes èpoques de la nostra vida. Això ha educat la nostra manera de pensar, la nostra manera de fer les coses, la nostra sensibilitat, etc. I ens pensem que la tecnologia està al nostre servei, quan en moltes ocasions nosaltres estem al servei de la tecnologia. Et posaré un exemple. Un exemple per pensar. L'aula virtual de la Jaume I fa més de 10 anys, o no sabria dir-te ara quants, 2005 o per ahí. Avui en dia tenim una gran quantitat de professorat jove a la UGI que d'alumne hi va utilitzar l'aula virtual. És a dir, que no concebeix l'ensenyament universitari sense una plataforma com l'aula virtual. Val. Això podria fer pensar que aquesta gent jove la utilitzen d'una manera desenvolupada, conscient, coherent, etc. El que ens adonem és que la utilitzen conforme han vist els seus professors utilitzar-la i conforme les tradicions dels seus àrees de coneixement, els seus grups, etc. I que això varia molt d'un centre a un altre de la UGI. Hi ha diferents sensibilitats. No tothom és igual. Per tant, a mi em pareix que la tecnologia és el tema sobre el que pensar en el segle XXI. Com podem ser crítics, no deixar-nos, diguem, portar per ella, però al mateix temps utilitzar-la. I tot ús de la tecnologia té llums i ombres. Té aspectes en què perds coses i hi ha aspectes en què guanyes coses. L'exemple de l'aula virtual que et volia posar és molt senzill, és el temps. L'aula virtual gestiona els temps dels alumnes. Gestiona la distribució de materials i la replega de materials. I a la postre condiciona la comunicació entre professors i estudiants. I això ho estem notant molt ara que no tenim alumnes a les classes i que tota la comunicació es fa online. I aquesta manera de comunicar-se ha canviat l'ensenyament universitari del segle XXI. I està canviant i el canviarà encara més. I estem notant ara, si vols ja parlem un poc d'això, descosits, tensions, rosses i maneres un poc traumàtiques en què el professorat s'està acostumant a no tindre els alumnes davant tots els dies i a utilitzar la plataforma i a pensar les activitats d'ensenyament d'una altra manera.
Aquesta situació que tenim haurà suposat un canvi important, suposa un canvi important i marc que d'estudiant d'humanitats. Sí, d'humanitats. Què ha suposat? Comenta també, i si vols preguntar-li a Jordi, no, aquest canvi, com ha sigut, no? Eixe quedar-nos a casa, treballar des de casa, rebre la docència i a partir de pues, la utilització de l'aula virtual, no? Quines metodologies, ahí, com ho estàs vivint tu? A veure, jo sempre he sigut molt torpe en la informàtica, aleshores coses com enllaços que ens han passat moltes vegades el professorat sobre el cent, que ara que tinc un aquí davant de com gravar la pantalla en un ordinador Windows, perquè jo no tenia ni idea, i clar, per a fer una presentació doncs, molts han optat en lloc de fer-la, diguem, presencialment, de connectar-nos i fer-ho en directe, que ens puguen gravar, i això i són coses, la veritat, que sé que avui a la societat poden semblar bàsiques, però que nosaltres tampoc hem rebut cap tipus de formació sobre això i veig molt interessant això que ara avui parlant en Jordi, no? que el CENT hagi llançat i ses ajudes també per als estudiants, perquè al final, no sé, també està superbé tindre un vídeo que t'explique pas per pas què fer, que moltes vegades pense que se sobreentén que els joves tots sabem d'informàtica i que anem més enllà de vosaltres i per a res, o sigui, no sé, crec que també... Sensació... Sí, sí, aquesta sensació de que els joves són natius digitals i que naixen sabent que se va fer popular fa 10 anys és mentida. Vull dir, els joves, igual que la gent gran, sabem el que practiquem, el que utilitzem, el que coneixem i el que fem servir. El que no, n'hi ha que dependre, clar. Jo volia fer una pregunta, Marc. Com vius la distància en la comunicació en el professorat? Vull dir, tens professors agobiants que envien 5 mails tots els dies de coses, o tens profes que tens la sensació que passen i que de quan en quan envien alguna cosa per fer, però que no tens massa contacte amb ells. I què preferixes? A veure, preferis que el terme mig, no? Com sempre se diu en filosofia. No sé, a veure, hi ha professors que no han donat senyals de vida, en el sentit que no han donat classes online, que entenc que cadascú té la seva situació, però també pense que és una qüestió d'empatia entre alumnat i professorat, però també professorat cap a l'alumnat, perquè per a ningú és fàcil. Està clar, deu ser molt difícil per al professorat adaptar tota una sèrie de coneixements a nivell, això, donar docència online, però crec que els alumnes també estem pagant un preu d'una matrícula que crec que tenim dret a rebre certes classes, no? Almenys, o que te contesten als correus, això almenys estaria bé, però bé. I després, per altra banda, sí que tinc professorat que sí que en el mateix horari que teníem abans s'ha connectat, ha fet classe i al final jo crec que aquestes assignatures són les que millor aniran, perquè és com que sents que no has perdut el fil, que tot segueix ahí i això, no sé. No sé si he contestat molt bé a la pregunta. Sí, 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 perfectament. Per tant, a tu t'agrada classes online, diguem, seguint un poc l'horari habitual que hi havia i en presència, si quiera, imatge, vídeo, virtual del teu professor. Sí, o sigui, no és tampoc perquè crec que l'alumnat necessita això, però sí que crec que el fet d'haver d'estar a casa, que és una cosa difícil per a tots, sí que aquestes coses i aquestes iniciatives d'aquests professors t'ajuden a crear-te una rutina d'hores i també seguir un poc la motivació, que al final estant a casa se passa un poc l'abstracció del temps i costa crear-te una rutina. I en canvi, si saps que demà de 9 a 11 tens tal a tal, si tots els professors ho haguem fet així, crec que no haguem notat tant de canvi, que ara fa la impressió que sempre estàs a l'ordinador i que no desconnectes mai de la feina. I l'avaluació com ho porteu? Dels exàmens? Sí. Ja, pues, a veure, no sé, jo no me puc queixar, la veritat que ho han adaptat tots més o menys bé. Exàmens que abans teníem, pues, que eren més de potser memoritzar i soltar-ho en exàmens de manera presencial, ara ho faran més tipus de reflexió, de justificar la teva resposta, està clar, al final tampoc, vull dir, ho han d'adaptar, però també saber que nosaltres hem entès certs conceptes. Acabarem guanyant en tot això, que acabarem guanyant en tot això un poc. No ho sé, la veritat que he reflexionat molt en aquesta pregunta i a veure, sí, jo crec que sí que en moltes carreres sí que està sent com positiu, però per altres, la meva germana, per exemple, que estudia psicologia,
no sé, no estamos contentas, ¿sabes? En cómo están Fenes y Colex. Porque al final, que te graben también, es que no sé, es una situación un poco extraña también, ¿sabes? El fe de... Es molt estranya. El Consell de Direcció recomana al professorat fer avaluació continuada, no fer exàmens massius amb sistemes de gravació de pantalla, qüestionaris o en la web que no es puga tornar enrere i preguntes de veritat i fals o quatre alternatives. És a dir, intentar evitar... el que a Olga li sonarà els nivells baixos de la taxonomia de Bloom, exàmens de reconèixer i de recordar, i a més exàmens de crear, comprendre i aplicar el coneixement. No? Però el que hem notat des del CENS, sobretot, és que quan una assignatura està planificada de manera presencial amb un seguit de classes on es presenta informació i una manera d'avaluar que consisteix en comprovar la quantitat i la qualitat de la informació que reté l'estudiant, és a dir, s'ha de ser coses de memòria, parlant col·loquialment, és molt difícil passar-la online. És molt difícil avaluar assegurant-se de que la persona que hi ha a l'altre costat és qui diu cert, que no rep ajuda, que no consulta coses i fer un examen tradicional. I és, tal vegada, un dels aprenentatges que ha fet el CENT d'aquest període estrany de docència o d'emergència, que hem de treballar i que hem decidit treballar cara l'any que ve. I és ajudar al professorat a repensar les seues assignatures per si l'any que ve a classe podem anar unes hores a la setmana, separats dos metres i en unes condicions, diguem, diferents a les d'ara. I per tant, l'assignatura n'hi ha que repensar-la i replanificar-la des del principi. Perquè, això és experiència personal. Jo tinc ara una assignatura de grau i una d'un màster online. En l'assignatura del màster online, saps el que hem retocat? Zero. És a dir, el període este de temps no ha significat cap canvi, ni en les activitats, ni en el calendari, ni en l'avaluació, ni en res. Per què? Perquè estava planificada online. Estava planificada per a no veure els alumnes. En canvi, el grau sí que hem tingut que fer relaxar els temps, canviar el tipus d'activitats, perquè les coses que se feien en un laboratori docent, doncs ara no tenim laboratori i n'hi ha que simular-les online i hem hagut de fer alguns canvis. I aquesta manera de fer les coses ens ha vingut a ser sobrevinguda. És a dir, en la setmana de la Magdalena, en la setmana de Pasqua, van tindre que repensar les assignatures i es començarà a treballar i dependre anar en bicicleta després que te peguin una espenta i te llancen de costa avall en la bicicleta. I això s'ha notat, no? S'ha notat molt en queixes, en profes desbordats i en, diguem, demanar peticions d'assessorament en certs temes. Però costarà molt que la Jaume I i altres universitats comencen a passar de comprendre la docència com a transmissió de coneixements i, per tant, avaluar, comprovant si aquests coneixements es porten dins del cap dels alumnes, per un costat, i passar a ser una universitat on el que fem és que els alumnes pensen, raonen, expliquen, sàpiguen aplicar el coneixement i sàpiguen crear-ne de nou i compartir-lo a través de les xarxes. Entonces, elements com que vos facin grans vídeos on expliqueu vosaltres coses, tenen un gran valor didàctic, no? En el sentit que t'obliguen a saber-te-les bé. No hi ha res com tenir que explicar un tema perquè te'l deprenguis i perquè te'l sàpigues al dret i al revés. I, bueno, en això estem. Anem a organitzar formació ara en juny i en setembre, per si a setembre no tornem amb normalitat, que seria el més freqüent. El pitjor que podria passar és un rebrot del coronavirus i un altre confinament, una altra quarantena, que seria molt mal viscuda per la gent. Tornar, després d'aixir, tornar a treballar, estar tancats, seria horrible. Però és més que probable que en els centres universitaris, per qüestions de salut, de sanitat i de contagi, etcètera, se tingui que utilitzar l'espai d'una altra manera i en aules on poses 40 persones ne poses 10 ara, separats, en mascaretes, i entonces estaríem fent allí a la universitat allò que no es pot fer a casa.
i a casa fent aquelles coses que se fan a la universitat, com assistir a una classe amb Meet o llegir o analitzar coses que se poden trobar per internet, etc., que se poden, diguem, traslladar sense massa pèrdues a tasca en casa. I també promouríem el treball col·laboratiu entre vosaltres, és a dir, que treballeu més en grups i menys individualment, com ara trobem que ho està fent un gran part del professorat. I a Valeria Roja, que m'estic enrotllant moltíssim i voleu preguntar més coses. Perdoneu-me. Jordi, realment no tenim molt més temps, el nostre programa és molt curtet, però sí que te volíem donar gràcies, perquè pense que és un moment crític el que estem vivint, molt innovador, un moment d'aprenentatges i de saber fer una bona reflexió, no? I que s'ha produït molt ràpid, no? Com has dit, no hem tingut temps per a fer una preparació, sinó que ha sigut de ja, no? En aquest moment ens quedem a casa, en aquest moment ens comencem un sistema diferent. Jo crec que el professorat en general i els alumnes tots estem fent un gran esforç. La gent és plural i molt diversa. Recordem que tenim estudiants molt plurals, entre ells estan els estudiants amb alguna discapacitat o sobretot amb alguna necessitat educativa especial que requereixen una atenció molt especial, que se dispersen més, que els costa seguir les classes, que els costa arribar als materials, que requereixen un acompanyament major, no? Una personalització. Tenim inclús estudiants en zones rurals que la qualitat d'internet que s'aplegui és ínfima i ja que tindrem en compte canals alternatius per si aquests estudiants no poden seguir-te la classe online en directe i coses d'aquest estil. Sí, tot això el professor ho té que tindre en compte. També s'ha fet un esforç, encara que és menys visible, el personal d'administració i serveis. Estos dies darrere, per exemple, s'han estat fent proves de càrrega de l'aula virtual per veure què passarà en el període d'exàmens, temes de seguretat, temes de redimensionament, perquè si vegeu les estadístiques i les gràfiques, l'ús de l'aula virtual s'ha multiplicat brutalment, o l'ús d'aquesta eina Google Meet que estem utilitzant per a gravar aquest programa, ha sigut espectacular la quantitat de gent que s'ha posat a fer-la i tinc que dir-vos que cada dia es produeixen milers de videoconferències en la UGI soles. I tot això també serveix com a una mena de curs de xoc de formació del professorat. Gent que no s'havia plantejat en la vida fer aquest tipus de coses, ara no té més remei. Ho fa millor o pitjor, ho fa segurament en la millor voluntat, però jo crec que la UGI en aquest sentit té que aprofitar l'ocasió per donar un salt endavant. La UGI i totes les universitats ho faran, és a dir, per a integrar la tecnologia més i millor en les seves activitats quotidianes, tant per part de professorat com d'alumnat i els serveis, el personal que seria investigador. Vosaltres, des de la vostra unitat, Olga, sabreu com s'ha multiplicat la feina pel fet d'estar online i de fer-la online. Coses que abans costaven 2 minuts, ara costen molt, no? Gent que la localitzaves i parles amb ella, ara és difícil trobar-los. Per tant, això ha passat en pràcticament totes les unitats de gestió de la Jaume I. Molt bé, Jordi, doncs moltes gràcies. Estem encantades d'haver parlat amb tu un ratet, de que ens cedis que és un temps. I, bueno, doncs esperem retrobar-nos pròximament, no sabem quan serà això, per la UGI, no? Passejant i en algun moment així passejant pel campus. Moltes gràcies. A vosaltres. Sí. No, que volia dir, ara que has dit, passejant pel campus, que a lo millor la gent ara s'adona de lo bonico que és tindre un campus. Perquè quan vas tots els dies i t'alces a les 7 del matí, agarres l'autobús ple de gent, arribes allí, fas cua per no sé què, vas a veure un profe no està, tens pestes, no?, del campus. La UGI té un campus molt bonic i a més molt agradable relacionar-se amb gent. I ara no ho tenim, això. I ara és quan ens adonem, clar, quan perds alguna cosa, t'adones que ho has perdut i que era molt xulo, de prendre un cafè en el bar del Sentig, el cafè del Sentig, i de prendre el solet, ara que comença a fer-hi a bona hora, i de lo xulo que és passejar i veure la gent. Això és una cosa que també hem de valorar quan tornem, clar. Efectivament. Un plaer, Olga i Marc. Bueno, moltes gràcies, Marc, moltes gràcies. Ens trobem prontes, vinga. Una abraçada a tots. Adéu, gràcies.